Jean-Marie Engele va arribar a Menorca el 2013, va entrar a l'església i va ser ordenat capellà l'octubre de l'any passat. Assignat a la parròquia de Santa Eulàlia de la Llor, pocs mesos després començà a actuar de forma irregular i a fer-se passar per venedor de cotxes i agent de la propietat immobiliària per estafar a diverses persones. La diòcesi assegura que ha rebut més de 10 denúncies. Fa un parell de mesos que em va trucar una noia, no?, bastant alterada, dient-me que m'havia denunciat, i clar, jo en aquell moment li vaig dir, per favor, digue'm qui és, què t'he fet, perquè no sé de què m'estàs parlant, no? I va dir això, no?, que hi havia un capellà, que li havia alquilat un pis a través de la meva immobiliària i que ella li havia entregat uns doblessos. I que, clar, veuran quan seria l'entrega dels pis, no? I vaig dir que no es preocupés, que jo l'única manera que tenia per ajudar-la era anant a la Guàrdia Civil a posar una denúncia. El bisbat va tenir constància de la conducta impròpia del prevere ben prest, tant que el bisbe Conesa l'oferia atenció psicològica, mèdica i espiritual, i també l'advertí de la imposició de dues amonestacions canòniques. Com que no va corregir la seva actitud, el 7 de setembre decretà la seva suspensió cautelar com a sacerdot i obrir una investigació interna i informar a la Santa Seu a Roma. La diòcesi ha atès els afectats. Pels mesos després de la seva ordenació, però, va començar a manifestar una conducta impròpia d'un sacerdot. Hem intentat, sense èxit, ajudar-lo, prestant-li atenció psicològica, mèdica i espiritual per aconseguir la seva recuperació. Altres damnificats que van pagar-li doblers després que fos expulsat pel bisbe no han cobrat de l'església. La policia manté oberta la investigació.